Va com va o què? Bo, avui és dimarts, o sigui que ja sabeu que teniu a Nosaltres la veu un altre lliurament de la columna Va com va. I esta vegada vos recomano especialment que la llegiu, perquè és molt text escrit i crec que en aquest resum en vídeo que vaig a tractar de fer n'hi ha alguna cosa de la materialitat del text que se va perdre. Vos sabeu, fa un parell de setmanes vaig estar a un congrés a la Universitat d'Alcalà que portava per títol, era la segona edició, portava per títol Franquismo i literatura, ortodoxies i heterodòxies. I jo vaig parlar sobre la revista Pensat i Fet en el període que va entre 1950 i 1972. Al congrés anterior, al 2019, havia parlat sobre la revista en la primera postguerra, entre 1940 i 1950. Realment crec que és una revista molt important, molt important, com a revista sobre falles, però no només, com a revista cultural, com a revista en valencià. I és que els seus impulsors originals, i Ricard Sant Martín especialment, perquè va estar al capdavant durant tot el període de publicació de la revista, entre 1912, que eren uns jovenets, i 1972, tenia molt clar que, primer, que les falles, no sé si ells ho dirien així, però que les falles eren cultura nacional popular valenciana i que una revista sobre falles anava a arribar a un públic més ampli. Per això va ser molt important, per exemple, els continguts en favor d'un estatut d'autonomia en els anys de la República, per exemple, o la seva adopció molt pronta de les normes de Castelló, per exemple. I ja durant el franquisme, com lluitaren per sostindre la revista íntegrament en valencià. Bo, sobre totes les coses que podria contar, avui he decidit, perquè al final és curiós, perquè parle en publicacions acadèmiques, en congressos, parle sovint del pensat i fet, perquè és de veres molt important. Penseu que durant alguns anys a la postguerra va ser l'única publicació en tot el domini lingüístic del català, valencià, balear en publicar-se totalment en valencià, amb el que en fi, això implica i amb les possibilitats que això permetia. De totes les coses de la història de la revista que podia contar, m'he quedat en una xicoteta que se va publicar, xicoteta o no tan xicoteta, que es va publicar al número de les falles del 1964. Vull dir, l'any anterior Joan Fuster havia estat en l'ull de l'huracà. L'editorial Destino, que era una editorial molt important, molt potent, estava traient una col·lecció de llibres sobre les diferents regions. I el llibre dedicat al País Valencià, el País Valenciano, havia estat encomanat a Joan Fuster. El llibre tenia aquesta mirada sorneguera, irònica, de Joan Fuster, s'havien descontextualitzat, s'havien extret alguns passatges i a partir d'ahir s'havia muntat una campanya brutal, brutal, una campanya d'aquestes com les d'avui, contra Joan Fuster, que era un traïdor, que era un mal valencià, que anava denigrant als valencians i valencianes en este llibre, en fi, allò típic. De fet, en la cavalcada del ninot anterior l'havien tret allí com a protagonista d'una de les comparses en ninot i després l'havien cremat i tot allí directament, en pla crema en efígie. Doncs bé, el 1964, l'editorial del Pensat i Fet, l'editorial, per tant, publicat, escrit, entenem, per seu director, per Ricard Sant Martín, es dia com el meu article d'avui, es dia Les falles, els fusters i la Unió dels Valencians. I dia que en cap moment de l'any, com en falles, els valencians i les valencianes, dirien avui, estaven tan units, hi havia tant de sentiment de comunitat. I ell pensava
que això era degut precisament a que era una festa que s'havia originat al gremi de fusters i que és un gremi que el seu vocabulari tècnic està ple de paraules que volen dir unió i esmentava tota una llista de paraules, encaixar, calafatar, en fi, tota una sèrie de paraules que tenien a veure amb la Unió. Clar, per exemple, evidentment, allò de fuster, el títol era un joc de paraules molt transparent per al públic. I el que deia és que els valencians i les valencianes, que preocupats per, diu, l'espiritualitat valenciana, per la identitat, al cap i a la fi, per la llengua, havien d'estar units, ben units, com aquestes paraules del gremi de fusters ens ensenyaven. I no barallar-se per xorrades, com per exemple qüestions de noms, diu. No barallar-se per xorrades, sinó que cal fer front comú, a més per a respondre als riscos, a perills que ell anomena, com per exemple la pèrdua de la integritat territorial. A ell es nota en la revista Pensat i Fet que li preocupava molt el fantasma que és del sud-est, és a dir, que Alacant passar a formar part d'una altra entitat, d'una altra regió, amb Múrcia i tot allò. L'article mostra, en fi, mostra la personalitat, la generositat de Ricard Sanmartín, el seu tarannà com a activista cultural al final, i també la seva lucidesa. Ell veia aquesta unió en perill, ell veia que aquesta unió anava a ser cada vegada més difícil i a més sembla que intuïa per a on anaven a anar els trets. Estem a 10 anys i un poquet de la batalla de València i llegir aquest text de Ricard Sanmartín és molt il·luminador, és molt aclaridor. I acaba el meu article comentant que, clar, quan un va llegint, com he fet jo, els diferents números del Pensat i Fet, se va donant compte com a les necrològiques van anant apareguent els col·laboradors històrics de la revista. 1972, que es publica l'últim número, Ricard Sanmartín tenia 83 anys, literalment ja no podia més. El fet, i l'any que ve, l'any següent, el 73, ja no hi hagué Pensat i Fet. El fet que no hi hagués relleu generacional és molt trist i al mateix temps molt aclaridor. Crec que molt gràfic, explica molt l'estat, diguem-ne, del camp cultural valencià. No? El vell valencianisme de Ricard Sanmartín, de Nicolau Primitiu, de Carles Salvador, acabava en una via morta. Entre un nou valencianisme, amb moltes coses positives, però que d'alguna manera considerava les falles i la cultura popular, particularment del cap i casal, com a terreny perdut, ho ignorava militantment, i després amb un espanyolisme barroer, franquista i postfranquista, que anava a hegemonitzar, diguem-ne, no sé, la fosca consciència que deia Marquès, el valencianisme temperamental. I, en fi, acaba dient això, que Ricard Sanmartín era un home molt valuós, molt lúcid, que encara tenia molt a aprendre de la seva tasca i que cal reivindicar la seva memòria com a exemple, com a model, com a punt nodal, que tant li agradava fer xarxa, com a punt fonamental, com a punt nodal en una possible genealogia del valencianisme. Doncs això, que de Ricard Sanmartín, curiosament, parla molt en l'ambient universitari i en fi, tenia ganes, tocava dedicar-li un article, i més que es mereix. La setmana que ve més.